de per això xerrava amb elles perquè m'explicaven això de na Raquel, què et pareix? És perquè no m'estiguis contant una mentida perquè puguem investigar si això que em dius és veritat. T'ho jur que sí, que m'han dit que és veritat, que fins i tot hi ha un reportatge gràfic de tot això, que na Marta ho havia gravat tot. A veure, sí que és cert que hi ha famosos que ho fan, però na Raquel, si pareix que mai ha romput un plat, no li pega gens fer això. Doncs elles m'ho han assegurat que és veritat. No crec que diguin cap mentira, hi ha massa gent involucrada. Què fas? Què penses? És que ara pensàvem això de plaquejament de cul i jo ho he vist a qualque banda. A mi em serà el vídeo aquest que han gravat? No, vull dir, crec que segueix una famosa per Instagram que ho fa, i per ventura ho ha tret d'aquesta. Vaig a cercar. En sèrio ara et posaràs a cercar això? Espera un moment que ara tinc curiositat. D'acord. Mira-la, aquí està, na Samantha G. Aquí? Na Samantha G és una influencer superfamosa, té un munt de seguidors, i ara veig que no fa gaire que va pujar això de plaquejar-se el cul. Ostres, per ventura na Raquel ho ha tret aquí. Vés a saber. Mira-la, ara te la mostraré per la pantalla. Mira com ho explica. Hi guys! Today I'm going to explain you how to whiten your bottom. Nowadays, many people are doing this to feel younger and you can even see the results or show it to everyone. You feel better after doing this. Vols dir que ara mostrarà el cul? No pot, si no li bloquejaria la compte. Calla i mira. As you can imagine, I can show you my bottom on Instagram because it isn't allowed. So I will use my face as an example. To do this, you need the following basics: baking soda, water, an apple, toothbrush, and then something to mix all the ingredients. First of all, you need to cut the apple and grind it. Then, Però què fa? Cuinar? Espera, veràs. then mix the apple with water and baking soda. And when you have a paste, you should add the toothbrush and mix once again. Això em pareix una guarrada important. I no funciona, calla i mira. After waiting a couple of minutes, you have to spread out the paste on your face. You have to do it in this way. And if you have a paintbrush, it can help you to reach those parts that are difficult to whiten. As you can see, it is quite easy and you can apply it on other parts of your body if you are interested in whitening them. In my next post, I will show you the final results. Després em tradueixes. Que pesat. Next week, I am showing you how to change the color of your hair with watermelon. The result is amazing and your hair becomes brighter. See you, my dear followers, and remember to subscribe and follow my account and give me lots of likes, please. Love you guys! Jo em faria peresa només haver de fer aquesta mescla. I jo crec que na Raquel ho ha tret d'aquí. Que fort! Bé, Júlia, t'he de deixar, serà més tard. Perfecte. T'estim, guapa. I jo, Richie. Adeu. Adeu. T'estim. T'estim. Jo no crec que aquesta estigués xerrant amb aquestes dues només per això na Raquel. A més, em pareix molt estrany tot. Na Raquel és incapaç de fer això, però avui en dia... Fia't de qualcú. Vaig a cridar a Pilar, que sé que la coneix bé, i ella em dirà si això és veritat o no. Aquest no s'anirà de rosites. Pilar? Hola, què fas? Hola, Júlia. Perdona, estic resant. A veure si aquest virus ens deixa en pau. Pilar, cada dia està pitjor, em preocupes. Va, calla. Què vols? I doncs necessit que m'esbrinis una cosa sobre na Raquel.